Gandia s'ha tornat a presentar a una oportunitat, a una línia de subvencions del Consell per a nous ARROs en el territori valencià i que precisament ha seleccionat de nou un projecte de Gandia. Hem sigut la ciutat amb la selecció amb més aportació i més inversió per part del Ministeri i de la Generalitat per a la nostra actuació. Estem parlant d'una dotació pressupostària de més de 3 milions d'euros. En el cas de Beniopo, serà la millora urbana i paisatgística del carrer Muntanya, també la regeneració i renovació de la plaça dels Llauradors i dels seus voltants i la rehabilitació de 2 vivendes. I en la part de la El·líptica i República Argentina estem parlant de la rehabilitació de 189 immobles. També apostar per l'habitatge de les persones i per la regeneració urbana és apostar per la creació de llocs de treball, vora 500 llocs de treball directes amb aquestes 2 actuacions i aquestes 2 inversions per part de les administracions públiques. És un dia molt important per a Gandia i en concret per a Beniopo i el barri de la plaça El·líptica República Argentina. Gràcies al bon treball dels tècnics municipals que en un mes escàs han fet un treball impressionant. Ja no toca estar contínuament ampliant i destruint territori, sinó que el que n'hi ha que fer és refer el que tenim i deixar-lo el més digne possible. Gandia està d'enhorabona, tant en la seva qualitat urbana com en la seva activitat econòmica. Aquestes actuacions, per un costat, la de la plaça de Llauradors, s'ampliarà els espais per a vianants, que no és només al centre històric, que no és només a la platja, que és també a Beniopo, que és en tots els barris de la ciutat, perquè volem una ciutat millor per a tots. Nosaltres a aquesta ciutat no volem barriades de segona i barriades de primera. Gandia continua apostant per la regeneració i dignificació de totes les seues barriades.